aprender, trabajar en equipo, pero ganar es algo que gusta. Quedar en un puesto muy alto y participar como equipo y llevarnos lo que podamos. Prepararnos también para ese ámbito laboral y poder trabajar en una empresa profesionalmente. Yo espero aprender y pues aún no lo ve. Creemos que tenemos muchas posibilidades. Aquests són 7 dels 8 components de l'equip GIC-Squad de l'escola Sant Josep Obrer que a partir de demà competiran a Màlaga en aquestes ciberolimpíades. Fins diumenge s'enfrontaran contra altres 9 centres d'arreu de l'Estat. L'equip està supervisat pel professor de Seguretat Informàtica Juan Carlos Campos. Tu no tens ni idea de quin dret te poden posar. Clar, l'any passat, perquè te faig la idea, quan varen classificar en sisena posició, varen resoldre tots els retes en només 2 dies. A nivell no va ser tampoc extremadament difícil, però hi havia qualcun que no varen enrocar. Però clar, és que enguany, tot i tenir retes de l'any passat, els hi varen fer com unes classes particulars també, fins i tot els alumnes de l'any passat, no va servir de pràcticament res, perquè el primer dia només varen poder resoldre un dels 15 retes. O sigui que això és que influeix moltíssim la sort i de que t'inspiris i veguis, ostres, això és per exemple un similar al que vas fer. Però tot i així, res te garanteix que puguis resoldre retes aquests que te poden. Els 8 integrants de l'equip es mostren il·lusionats de prendre part en aquest repte. Feim feina en equip, el fin de setmana es quedam i si qualcú no sap fer alguna cosa, pues li ajudam i tal. I la veritat és que hi ha hagut alguns reptes bastant fàcils, que a lo millor puntualment un tot sol de l'equip ho ha fet i l'ha resolt, però els altres eren bastant complicats i un poquet entre tots les hem resolt. Bàsicament cada fin de setmana i sempre que podíem per resolver tant els que pusieron el año pasado com els que han puesto este año i vamos a ir a tope a Málaga este año i vamos a ganar. Lo que nos impulsa, aparte del competitivismo, que es bastante interesante el llegar a calificarse en alguna posición de España, el tema de ciberseguridad últimamente a día de hoy se está viendo demasiado, así que siempre es un aliciente a poder cooperar entre todos y mirar por una competición y poder demostrar nuestro nivel. Has de ser un venedor. Si no aconsegueixes venir bé, és molt difícil. Aquests lots, si hi ha molta gent que m'hi diu, ostres, és que adolescents i tal, jo és una etapa que m'encanta. I bé, doncs, troc que el cert de saber dur per on tu vols, però també donar-los que vegin benefici i que l'important és sobretot que tinguin experiència. I com veuen aquests joves el seu futur laboral? En lo que respecta al mundo laboral de la informática siempre va a haber trabajo. Cada vez las empresas necesitan gente especializada. Una empresa buena, haciendo lo que pueda. Creo que de cara al futuro va a ser una profesión muy importante.